Arrel del trasllat de l'Hospital Santa Caterina aquí en el parc hospitalari, la integració de la salut física i mental va comportar 3 o 4 punts molt importants. Un va ser el tancament, va coincidir amb el tancament de la llarga estada hospitalària, que això ens va fer capdavanters a l'arreu de Catalunya i actualment encara som davanters en aquest aspecte. Va ser molt important perquè va normalitzar l'assistència de les persones que tenien una malaltia de salut mental, integrant les urgències psiquiàtriques amb les urgències normalitzades i les unitats d'hospitalització d'adults infantojuvenil dintre de l'Hospital General. A banda, va ser molt important també perquè es varen obrir les portes del parc hospitalari i les persones que vivien aquí varen poder sociabilitzar i compartir amb altres persones que venien de visita, que venien a ingressar-se o amb els familiars. També va ser molt important perdre l'estigma del manicomi i del psiquiàtric, perquè el que va aconseguir va ser que actualment la gent quan diu vaig al parc hospitalari, vaig a l'IAS, vaig al Santa Caterina, hem perdut la paraula manicomi psiquiàtric, que era molt estigmatitzadora. Tot això és el que hem aconseguit aquests 20 anys des que es va instal·lar l'hospital. Van ser uns objectius que van ser normalització, integració i treball contra l'estigma, que ha estat molt important.